Tia, ara estàs fent Sí, però estic fent un altre. Tia, quan tinguis exàmens no faràs vlogs. Aquestes acusacions. Tia, doncs no, perquè no tindràs temps. Sí que tindré temps. Tu saps que trec el temps de sota les pedres. Bo? No, és calós, però és el que hi ha. Saluda, no? Ui! Grava això. Però fica... Que tia de puta mare. Hem anat a prendre bus 5 minuts i ara anirem a fer trek. Acabo d'acabar d'editar el vídeo de la setmana passada i l'he penjat fa una estona i ja fa... no sé. I tothom està mirant. Quina puta vergonya, quina puta vergonya. He preguntat a la gent que ho ha vist, en plan, què els he semblat. I m'han dit que els ha agradat molt. Però, en plan, que siguin més llargs. Que siguin més llargs i que parli més de la meva vida. Girl, that's what I'm gonna do. Sí. Intentaré fer-ho, vale? El que passa que mai me'n recordo de posar-me a parlar davant la càmera. Però sí, ho intentaré fer. I res, vaig a dormir ja, que estic morta. Ens veiem demà. Això és pel blog. el blog. Segona setmana de batxillerat. Volien Anem a manifestar-ho, Si algun dia aquests vídeos És que no se la veu la persona baixeta que és. Aquests vídeos estaran tot Seran molt Catalunya. Tothom de Catalunya mirarà els Li teus pagaran blogs. Ai, no! Fenty Beauty et portarà coses. Fenty Beauty. Ah, no tenim classe. Oh. Guàrdia de la Mireia Glimany. Grava'm el cul. Galimany. És última hora? Anem a su casa i Dios Anem lo ha dit a casa. Marro. Hauríem de fer Teniu aquí a Marro 2.0, ja ho he dit abans, que aquesta Diu tia que m'assembla la Marro. I a la Mili Bobby Brown. Recordes a Miquel Tuve? Que puta asca. Però grava't bé, t'has de gravar així. Sí, home. Ara fes una transició. Transició. 1, 2, 3. És la tija que pesa com una mà. Què estàs fent, Mireia? Pues treu-la. Veus això, tanta tija també fora. De tija? Fa un destroç. Què és que, Una Mireia? tija fora, tia, perquè pesa i augmenten grams de diners. No. A mi fotre'l fora, tia. Sí, per arrencar-ho amb les dents. Sense tija. I si no l'arrenco amb les dents. Vaig a pesar-ho. Mira com em fa anar, tia. Mira, ara quan pesa, Pesa uns 600 grams. Encara? Trec la tija. Sí. Ja has tret la tija? Sí. On està? Bueno, pesa igual. És igual. A veure. És que quina ràbia això. Ara mateix ho canvio. Hem anat a fer trek i després he tingut dansa. I ja acabo de sopar. I res, ara estic mirant el de llatí. Perquè, bueno, per qui no ho sàpiga, aquest any m'he canviat a llatí. I clar, jo, el de primer no ho he fet. O sigui, jo feia mates. I ara estic una mica perduda. Ara m'aniré a dutxar i faré l'habitació perquè això...
Dimecres a la tarda. Estic flipant perquè m'ha agradat història. Història d'Espanya, en plan. T'ho juro que és la primera classe d'història, però no d'aquest any, no. De tota la meva vida. Que he tingut com... Ui, espera, estic pujant les escales. Això que avui he tingut la primera classe amb el Pep d'història que m'ha agradat de la meva vida. O sigui, és la primera que he estat atenta i m'he enterat de les coses. Is that possible? Jo pensava que era impossible que m'agradés alguna d'història i espero que sigui tot el curs així, perquè si és tota l'assignatura així, vamos, està com 10. Les altres assignatures, o sigui, estan tots així. Una puta son, mare de Déu. El pitjor del món que crec que no faré a la CL, faré història, filo, sí, filo. Una puta merda. Anglès era el primer dia i ens ha fet com un reading. I bé, en plan... Anglès perfecte perquè no s'haurà d'estudiar, com sempre. I ja està. I ara faré trec i miraré lo de llatí. Bueno, per 2 setmanes així. És que llatí, no sé què m'he de mirar, en plan, no sé què és lo primer que has de fer quan aprens llatí i tot això, però bueno. Buscaré vídeos a YouTube. Ah, sí, i em vaig descarregar ahir el iOS 18, que, espera, me'l vaig a posar aquí, a l'iPad, perquè és molt xulo, no? En plan, hi ha gent que no li agrada, a mi m'agrada. Sí, amore. Està superbé. Això ha canviat molt. Bueno, aquí, en plan, encara no ho tinc. Després us ensenyo la diferència. Però, bueno, a mi a l'iPhone em va tardar 4 hores en plan, per poder-se descarregar. Després, quan es descarrega, ja va ràpid, però... A veure, vaig a fer-ho a l'iPod. Ah, no tinc espai. Doncs vaig a borrar perquè tinc tots els vídeos de l'altre blog, que ja no necessito perquè ja els vaig fotre. I també començaré a editar aquest blog ara, perquè no he començat. I és dimecres. Hauria d'anar a començar. En plan, no hi ha pressa, però us ho juro que m'encanta això, o sigui, jo crec que ja de por vida. De por vida voy a tener blog. Voy a hacer vídeos de YouTube. Bueno, vull que em digueu, no sé com, perquè... Què em penseu d'aquestes sabates? És que m'encanten. Són increïbles. I després també hi ha unes altres que vull, però és que crec que m'ho compraré per Haku, això. O sigui, no tengo tanto dinero. És que ho he mirat i per Haku, les dues bambes, que us ensenyo les altres, les dues són 40 euros, 40 i pico. És que me lo pillo ja. És que m'encanten. Perquè em surten... Tio, és que a mi les sabates no m'agrada per la sabata en si. A mi m'agraden perquè jo obro Pinterest, em surten fotos d'outfits i coses i em surten les sabates, en plan, super ben combinades, les sabates i tot. I llavors m'agraden les sabates. I aquestes dues m'han sortit de fa molt que em surten. És que m'encanten, m'encanten. Mira, us ho vaig ensenyar perquè és una barbaritat, això. Veus això i dices, quiero ser esta mujer. Són precioses. Hem d'intentar, o sigui, hem de normalitzar el que és el romantitzar la nostra vida. Romantitzar estudiar, romantitzar anar a la biblioteca, bueno, a la sala d'estudis. Perquè si no, al batxillerat no se'l treu ningú. Ojo el que dic. Ojo, aquestes paraules hem de normalitzar, romantitzar la nostra vida. I jo ho estic fent. I és com l'únic que em motiva. O sigui, no sé si comenteu-me, deixeu aquí sota, si hi ha algú més que li passa igual. O sigui, jo... És que no sé si m'enteneu el concepte de romantitzar, no ho sé descriure. Jo crec que hi ha molta gent no sap el que és. És com fer-ho tot bonic, fer-ho tot com si fos la teva vida perfecta, superbonita, super... En plan, quan veus un blog d'una persona que està estudiant no sé què, que és com la vida de los sueños, i està tot romantitzat com si la vida fos perfecta, pues...
That's what I'm doing. No me valen excuses perquè tothom pot romantitzar la seva vida. És difícil aquesta paraula, Ojo. Jo, per exemple, ara, amb el blog, m'està ajudant a romantitzar la meva vida. Vale, us he fotut una xapa com de 10 minutos. Sí, no, però quasi. Que ja veurem qui es veu aquest blog, ja. Perquè el primer, la gent se'l veia perquè feia gràcia. Però aquest, jo crec que veuran 3 persones, però bueno, m'és igual. És que si ho fes, en plan, no, us ho juro, que potser en un altre moment de la vida ho hagués fet en plan per voler fer-me famosa. És que no lo niego, saps? Segurament en un altre moment hagués dit, quiero ser famosa, hago blogs. Però és que ara, millor que ho vegin 3 persones, O sigui, no, m'agrada que ho vegin la gent, en plan, els meus amics, i gent així que em porto, però... Per cert, aquestes ungles me les he d'anar traient ja. Perquè mireu això, hòstia, que bé que es veu, És que aquí no es veu tant, però a la vida real es veu que estan supercrescudes. I me les he de treure i me les vull tornar a fer. El que passa que no tinc diners. Tinc un vale de l'Elite Nails, però és que mai tenen hora. En plan, sempre els dic, tenéis hora para no sé cuándo, tenéis hora. I no tenen hora. Doncs no sé quan podré fer servir el val. Perquè si eren els xinos aquests, 30 pavos. O 25. 25 van ser aquestes. Vale, tinc una idea. Digueu-me idees de vídeos que ara mateix no crec que pugui fer perquè... My life is on. Perquè estic ocupadíssima ara mateix. Però digueu-me idees de vídeos, en plan... És que clar, no sé quines, a part de vlogs. Vlogs em semblen superguais. Bueno, jo vaig penjar l'altre dia que tenia una llista de quan era petita de vídeos de YouTube que volia fer, però... Tag del novio. Oh, cuca. Clar, és impossible, no? Digueu-me tots els vídeos que se us acudeixin, però, bueno, és això que ara mateix no sé quins podré fer. Però si hi ha algun que puc fer ara i tinc temps algun dia, el faré. Mireu els putos apunts. Que hi haurà gent que dirà, vaya puta mierda. Però jo mai havia tingut apunts tan macos, crec. Aquest és molt maco. Història de l'art, però si no hem fet res perquè és tan maco. No entiendo. Faig aquest incís. Òbviament, el material escolar més important que porto és això i... Si solo lleva un día. Bueno, millor que no ho tiri aquí, que després... I just wanna be part of your symphony. L'altra matèria escolar. M'he comprat avui, no ho he ni obert encara. Jo crec que amb xiclets sempre es pot ser una xica misteriosa. Qui pilla el concepte va ben encaminat. No anava a gravar més avui, però ha vingut ma germana i m'ha portat això perquè li he demanat que, bueno, ja ho haureu vist perquè s'està agotant per tot arreu. I bàsicament m'he comprat per això. Ui. Look at this. No el tenia així en aquest format, és boníssim. Que es veu que ha anat a tres llocs per trobar-lo, en plan que s'ha agotat per tot arreu perquè s'ha fet viral per TikTok i s'ha agotat per tot arreu. I al final a la tercera la vençuda i n'ha portat un parell i un parell. És que clar, sí, la gent que no entengui de maquillatge dirà, i és de puta mierda. Però és que és tan natural, és supernatural, són les morenes, de veritat. I tampoc és un to molt fort, perquè va bé per l'hivern, perquè jo feia servir fins ara, que va, aquest és també increïble, o sigui, està al nivell del Hoola, de Crash Cosmetics, que això és, bueno, increïble també. Però clar, si mirem els tons, és molt més clar el de Hoola.
el de Benefit Cosmetics. I llavors per l'hivern molt millor. I així petitó va bé perquè te'l pots emportar on sigui. La compra de l'any. És que 10 euros. Que direu, fa mal. No me'n fa cap. La Mireia està molt Mireia. Porto 2 dies sense gravar gaire, vale? O sense gravar. Avui ja és dissabte. I fa 2 dies que no gravo quasi. Però és que és... O sigui... És perquè no tenia res a gravar. Què he fet? Anar a l'Insti. Ahir vaig tenir a la tarda reunió de monis amb els pares de dansa. I ja està, o sigui... M'he de fer el sopar perquè uns pas... Trec això. I m'he de fer el sopar. M'agradaria fer coses aquests dies. És que tampoc ni tinc temps ni... En plan, al segon de batxillerat no puc fer res, saps? I tothom està a casa tancat estudiant. Llavors espero que les pròximes setmanes faci coses per poder gravar. Perquè tampoc, o sigui, m'agrada fer vlogs, però per estar tot el dia gravant com vaig a l'Insti, com a estudio, i com vaig a dansa, vull dir, clar. Però bueno, igualment jo trobaré idees, perquè sóc una super creadora de contingut, ja ho sabeu. I res, ja està. La meva vida es basa en menjar, coses bones, menjar. I mirar vídeos a YouTube i sèries i pel·lis. És que és tot el que vull fer, aquesta vida. És tot el que vull fer. No demano res més. Ja és diumenge. Ahir és que crec que no vaig acabar de gravar lo del sopar. Està boníssim i me'n va sobrar. I avui per sopar m'ho acabo. Sí, encara no he canviat el protector de pantalla. Avui sí, bueno, és que no sé, quan vingui ma germana, perquè jo no ho sé. A mi em quedaran bombolles, és ella qui m'ho fa bé. I no fa dies que no la veig. He anat a dinar amb uns pares a casa de mes cosines i m'han portat perquè pogués fer trek i pogués fer coses. I porto, en plan, són les 5 de tarda i he dit, vale, a les 5 m'hi poso. Doncs ara començaré, sí, clar. Què passa? Que he estat mitja hora, estic obsessionada amb el Pinterest. M'encanta el Pinterest, m'encanta. I crec que penjaré fotos a Pinterest, perquè saps aquelles fotos que dius no m'agraden per Insta, o sí, però no sé, com les veig molt Pinterest i em vull fer en plan que penjaré fotos i ja està. He estat mitja hora també mirant fotos i posant a carpetes i ara m'ha quedat un Pinterest superbonic, crec. Ah, bueno, no sé si ho vaig dir per aquí, però el divendres ja, bueno, vaig aprovar el Fest, en plan, vaig veure que havia aprovat el Fest. Home, més si val. No, ja és el que m'esperava, la veritat. Estic molt contenta perquè m'ho he tret en 3 setmanes. En plan, jo no faig anglès durant l'any perquè de petita em feia i em vaig cansar i vaig dir... A primer d'ESO vaig dir fora perquè el nivell de l'Insti és lamentable, les coses com són, a Espanya. I Real English Summer he fet el Fest. En 3 setmanes m'ho he tret. Perfecte. És que he fot un pal. Jo no sé, jo ara no podria en anglès durant l'any. No. Ja vaig a l'Insti. O sigui, fer esports o coses així com per desconnectar i coses que t'agraden, sí. Però anar a fer anglès... En plan, entenc que de petits s'hi ha d'anar. Jo els meus fills, si tingués fills ara, els apunto i punt. O sigui, tu hi vas i punt. Però...
clar, arriba una edat que quan, en plan, ja... Que per cert, bueno, ja acabo, ahir, quan estava fent anava del sushi, bueno, el pokeball aquest, hi ha uns... Tio, vaig gravar unes coses que estaven superbé, com uns planos que vaig ficar el mòbil sobre d'un armari i vaig gravar que dic, és que m'està quedant un vídeo increïble. Després miro el mòbil i no estava gravant. I així. Us ho juro, em va fotre una ràbia perquè tenia com el bol aquí i jo anava ficant les coses i tal i jo estava gravant com des d'aquí dalt i dic, és que m'està quedant de puta mare, no sé què. No s'havia gravat. És que... soc un desastre.